Bona tarda, Loftis! Seguim aquí, seguim aquí. Donem un fort aplaudiment a en Jordi, no? Potser, que és el teu sant, clar que sí. Oh, mi calamitat! Què tal, calamitat, Jordi? Cala. Estic enfadat. Enfadat, eh? Comencem bé. Estic enfadat, no, què et passa? Clar, tothom, Sant Jordi, molt bonic, molt català, oh, quina tradició. Però quants Jordis hi ha a Catalunya? 1.500.000. I et porto dades. Quants Jordis hi ha a Catalunya? Mira, un altre, tenim aquí un al públic. Tenim aquí al públic, hi ha un? Et porto dades. 2,51, sí, no n'hi ha una meitat, saps? És una dada. 2,51 per cada 1.000 persones. Ostres. Per mi és moltíssim. És prou, eh? Com que és prou? Que n'hi ha poc. Et diré persones, o sigui, noms que estan per sobre de Jordi, vale? Dylan. Dylan? No, Dylan. A Catalunya? A Catalunya, més que Jordis. Això és normal? És gros. No. Anem a comprovar-ho. Quants Dylans hi ha a la sala? Això és una trucada a Dylans. No hi ha cap Dylan. N'hi ha algun Dylan? No, no, veritat. Però potser Marc? Algun Marc? Algun Marc a la sala? Ningú Marc? Ningú, tots són Jordis. Només surten els Jordis per Sant Jordi, al final. Exacte. Tots som com els cargols. Hi ha Max, també. Max més que Jordi. Max, de debò. D'on has fet aquestes dades? Max, jo crec que Max, perdó, o sigui, s'hauria de fer una instància perquè només se pogués ficar Max dels gossos. Sí, és nom de gos. No? No, o per sorteig, 100 Max a l'any. I també si no... Kai, a Catalunya, més Kais que Jordis. Però això m'estàs dient de veritat. No, no, ha, això les dades són d'IDESCAT? Hi ha un registre legal que potser ha fet l'estat de no sé què, però és 100% verídic. Perdona, saps quin és el nom més posat de noi a Catalunya? Júlia i Marc. Antonio. Antonio. En sèrio? Toni. Toni pels amics. Toni. Però és Antonio. Toni. Bueno, estic enfadat, però farem veure que no. Vale? D'acord, va. I us portaré... Va, somriu tonto, va. Va. Sí, va. Va, va. Va. Estic content. No, anècdotes. Portaré anècdotes que he viscut jo, que he viscut gent del meu entorn sobre Sant Jordi i tot el que ve a ser tot això. Vale? Que guai, vinga. Un amic meu va vindre de Venezuela. Val. Vale? Fa 3-4 anys. I va arribar aquí el dia de Sant Jordi. Uau, molt clar, bon dia per arribar. I va vindre i va dir, què és això que un home de 50 anys que no li regala mai a la seva dona res, li regala una rosa i la seva dona li regala un llibre que mai llegirà. Tal qual, que s'omplirà de pols. I ella es va quedar com, què és això? I què fa la gent? Totalment. I què és un drac? Que hi ha un drac que fa un cavaller per aquí, al mig, i es va quedar molt boig. I em va dir, noi, no entenc res. I també va ser l'any de l'1 d'octubre. El 2017. Va ser aquell any. I ell va dir, bueno, he vingut aquí al primer món i potser me'n torno cap a casa. És tot raríssim, de cop, eh? Tot raríssim. Per ell tot era una performance, tot era mentida. Estaven fent un teatre gegant per ell, t'imagines? Més anècdotes. Una amiga meva me va enviar un àudio plorant el dia de Sant Jordi. Allò, Jordi, és que el meu nòvio només m'ha regalat una rosa. Que volia un llibre, també, o com? Home, però volia diverses. Jo aquí faig una queixa, que el dia de Sant Jordi és el dia dels enamorats. Per tant, sí? La rosa és, jo crec que el menys important. El més important és fer sentir a la teva parella que estàs enamorat d'en ella. És o no és? No, és això li demostres tots els dies de l'any. I com a mostra tangible, per Sant Jordi li regales una rosa. És un farsant. Però més coses, no? Més coses, més que la coses a part d'una rosa. Clar, és que llavors m'estàs donant la raó. No, és que jo Sant Valentí no el celebro, però Sant Jordi celebrar és regalar una rosa, no és celebrar Sant Jordi. A veure, desenvolupa aquesta teoria. Per tant, doncs s'ha de fer alguna cosa més, no? Un soparet, una experiència, un regal... Per tant, si et donen tot l'altre, però no et donen la rosa, la cosa us la salvem perfectament. Exacte, exacte. Però si només et donen la rosa és com de compromís. En aquest cas, la teva amiga li van donar tot l'altre? No, per això es queixava. Ah, clar, és ni que no sopar, ni dinar, ni rosa. Res, només la rosa. Espero que deixés el nòvio. Al cap d'una setmana ho van deixar. Vale. Jo crec que no m'agrada dir que vaig influir en la decisió. Però... Perquè al final la va triar. Però... Segur que no, segur que no. I l'última experiència, jo crec que una de les millors de la meva vida, perquè em vaig extreure doncs, una rima que es quedarà per sempre, jo crec que a la meva tomba, i sortirà aquesta frase que diré al final de l'experiència, ¿vale? Al final de l'anècdota. Estava jo a Sant Jordi, bueno, no era Sant Jordi, era un dijous de farra universitària, i Sant Jordi era o l'endemà, o dissabte, o el dia abans. Total, que estàvem amb els amics a la tarda fent cerveses, que havíem de sortir la nit. I vam dir, no tens collons, anar vestit de cavaller a l'Unigresca. Jo dic, venga, som-hi. Vam anar als xinos, vam anar a comprar una disfressa, i llavors un amic meu diu, si hi ha una persona disfressada de princesa, vas i li tires la canya. Jo dic, venga, accepto el reto. Total, que va arribar la nit, anàvem borratxos, no hi havia cap princesa, i tot, buah, avui el Jordi se'n va dormir sol, quina pena, tal. I de repent apareix una princesa en una sala random, fosca, i tots, Jordi, has d'anar per amb ella. I jo vaig enginyar una rima
que jo crec que es quedarà... O sigui, és tan tu, això, però tant, és que és tan calamitat. No m'anava expressat, sinó que va dir... Clar, no, jo vaig, no, bueno, vaig entaular primer una mica la conversa, perquè entrar amb aquesta frase, jo crec que... No hi ha manera bona d'entrar vestit de cavaller amb una persona que no. De princesa en una discoteca de cop, no? Bueno, jo et diré la frase i passem directament al pròxim que diré. No cal comentar-ho, vale? No cal comentar-ho. Va allà i dic, després de la disco anem a casa i si vols t'ensenyo què sap fer aquesta espasa. Ets un guarro? Bueno, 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 és que... Vale, passem a la següent. I, no, per cert, com va reaccionar? Com va acabar la cosa? Vale, va, bueno, va acabar super mega. Va acabar doncs, provant el que ve a ser... L'espasa. Següent història. Següent història. Més frases perquè la gent ho pugui dir el dia de Sant Jordi, vale, que és, no s'han de dir Jordi, i poden dir aquesta frase doncs, a la seva nòvia, amb una persona que trobin, no, bueno, que trobin pel carrer, no. Clar, és massa agressiu, és massa agressiu. Sí, però pareix un servei públic, eh? Aquí. Sí, exacte. La gent pot agafar aquestes cites com Cervantes o Shakespeare. Exacte. Jo cito això sí. I la gent ho pot... Igualet. Estava igualet. Pensant en Cervantes i Shakespeare, eh? Igualet. Te sentia? La frase 1 és, no sóc cavaller, però busco princesa. Si vols, anem a fer unes braves i una cervesa. És bona, aquesta relaxadeta, no? Senzilla, realista, sí. El peu, està bé. Vale. Està bé. Un, espera, 7,5. La pròxima és més picantona. Més picantona. Però és ja després d'unes quantes cerveses. Okay. A veure. Vale? No sóc Jordi, no sóc cavaller tampoc. Sí sóc un drac que et posa més calenta que el foc. 4. 6,5. Però t'has d'imaginar que te la diuen, eh? Com reacciones clar, si te la diuen. Però és tan dolenta que ja dona la volta i ja s'entén irònicament. Ja fas riure i ja és com... Ah, ja, hi, ha, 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 i ja comences a xerrar. Que et posa més calent que el foc, acaba. És que s'ha de ser flipat, eh? Digues, digues. I vull llançar un missatge, també. Sí. Vull llançar un missatge també? Missatge. No. Més missatges. Que es pot passar Sant Jordi sol i enamorat. Oh, i tant que es pot. I o sigui, llança un missatge que no esteu sols. O sigui, bueno, sí que estan sols, cos. Perquè no estan amb la persona que estan enamorats, però que hi ha molta gent que passa Sant Jordi enamorat i sola. I no estan sols perquè tenen a tu com a... Vols dir? Tu també. No, ella refereix a que... Per exemple, és la teva situació actual, no entenc? Clar. Sí, exacte, exacte. Que no estan sols exacte, no en estan el sentiment. Que vol, jo vull fer un col·lectiu d'aquesta gent, però vull sortir de festa. Encara que demà sigui dilluns. Vale? Perfecte. I que és molt important que la gent s'estimi amb ella mateixa, també. Que s'autoregalin una rosa. Molt ben saps dit. Saps quantes me n'he autoregalat jo aquest any? Quantes? 21. No en tenia prou amb una. T'has fet un autorram de 21 roses. De 21 roses, molt bé, sí. Berta. Enhorabona. Us vull preguntar quantes roses regales tu per Sant Jordi? O sigui, quantes roses de mitja? 2,5, perquè ma germana... I mitja? Perquè, sí, perquè... Ma germana i ma mare són fixes i no. Després depèn si hi ha una tercera persona o no. Que ah, depèn okay. De l'any, va coincidir, no. I no en reps? No en rebo, eh? No en reps? No en rep. I tu, Berta? En dono o en rebo? Donar-ne a les meves dues amigues... Uh-huh. I rebre'n el meu avi, la parella de la meva mare i si tinc parella o no. Clar. O sigui, com tu, 2,5. 2,5, està prou bé. Teniu algun fail? Us han donat mai carabasses? És una entrevista, això, ara, de cop? Sí. Perfecte. Sí. Però ara és al revés, ara és ell el que ens pregunta a nosaltres, eh? Genial. Doncs sí, sí, hi ha carabasses de les bones. Les explicaré al final del programa. Però va ser unes carabasses que la rosa es va pensir, fins i tot. Oh. Va ser tan, tan dolorós que la rosa va fer... I tu et vas pensir o vas seguir endavant? Jo pensidíssim, plorant pel terra. No, no, va ser greu, va ser greu. Després ens les expliques? Després us l'explico. Això és el Loft compartit de Catalunya. Què onda, Lofties? Moltíssima atenció! Si voleu veure el programa sencer en vídeo, busqueu el videopodcast a Spotify. I moltíssim més contingut inèdit que podreu trobar a través de les nostres xarxes. @LoftyCat. Molt de Loft. Mua.